Què tal, confinats, confinades, una vegada més, aquí tancats, seguim tancats, però la cosa va millorant. Però també us dic que em fa una mica de mandra sortir al carrer, perquè aquest món s'està tornant boig, s'està tornant boig, i jo no vull formar part d'aquest món. Parlo d'un cas concret que ha començat avui, si mal no recordo, d'un problema de censura. Els temps que vivim i encara estem amb censura, i això que vivim en democràcia, amics. Bé, ja sabeu que hi ha hagut manifestacions als Estats Units, segueix n'hi havent, i el president s'hi ha ficat una mica d'esquenes i la cosa va a més, tot per culpa del racisme. Que el racisme no sol aportar gaires coses bones, la veritat. Doncs, què ha passat? Doncs el guionista de 12 anys d'esclavitud ha escrit un article en un prestigiós diari d'allà i ha comentat que per ell el que hauria de fer HBO Max, la plataforma de streaming que hi ha als Estats Units que s'acaba d'inaugurar, és treure la pel·lícula de Lo que el viento se llevó d'allà, prudencialment durant una temporada, perquè diu que aquesta pel·lícula, bueno, dona una mala imatge caricaturitzada dels negres als Estats Units durant aquella època. És cert, o sigui, la pel·lícula té una visió que és bastant retrògrada. Per què? Perquè està ambientada en el temps que està ambientada i va estar rodada en el temps que va estar rodada. O sigui, fa uns quants anys, quan els drets dels negres tampoc eren els mateixos que ara, i tot i així estan trepitjats i abans encara era molt pitjor. Jo ho veig malament. Per què s'ha de treure una pel·lícula? Per la visió que no t'agrada? Jo entenc que no et pugui agradar, però a mi potser no m'agrada una pel·lícula protagonitzada per un home que porta el cabell llarg, per dir alguna cosa. Això no vol dir que l'hagin de treure. Si el seu director vol que hi hagi aquest protagonista amb el cabell llarg, doncs endavant, no hi ha cap problema, no m'hi ficaré en contra. Que cadascú amb la seva obra faci exactament el que li roti i expliqui el que vulgui. Jo sempre he cregut que per damunt de tot hi ha la llibertat d'expressió. Mentre no facis mal a ningú, mentre no molestis a ningú, endavant, dona la teva visió. Sigui més o menys encertada, des del meu punt de vista, clar, sempre parlo de punts de vista, perquè si no s'entén res. Total, que diu això, que s'ha d'apartar la pel·lícula, que no són moments, i que s'hauria d'apartar un temps prudencial. Què és un temps prudencial? Ho he estat intentant pensar i no se m'acut quan és un temps prudencial per apartar una pel·lícula, perquè segons tu no dona una bona imatge. Una setmana, dos, tres, un any, dos anys, deu anys, quan? A més, diu que quan s'acabi tota aquesta tormenta, suposo que de manifestacions, es torni a penjar la pel·lícula, però amb un cartell davant, indicant que aquesta pel·lícula va ser rodada a tal època i que està ambientada a tal època i que la visió que es tenia del racisme era diferent abans, que ara que les coses han canviat molt, quan en realitat ens n'adonem que no han canviat tant les coses, perquè aquest senyor està demanant censura temporal i a més ficar un cartell davant de l'obra explicant les coses. Això ho entendria fa 50 anys enrere, però actualment si hi ha una pel·lícula que et provoca des de que t'agrada moltíssim a que no t'agrada gens, el que explica, el que pots fer és anar a internet, busques quan es va gravar, perquè es va gravar així, segur que hi ha mil estudis parlant sobre la visió que es dona de la gent de raça negra a la pel·lícula Lo que el viento se llevó. Segur, segur que hi ha milers d'estudiants universitaris i professors i doctorats que han escrit articles o estudis o assajos o com li vulgueu dir sobre el tema. O sigui, no cal que tractem l'espectador per burro, no cal que li donem mastegat, que pensi per si mateix. A cap i a la fi, les pel·lícules, a part d'entretenir, el seu propòsit és això, que li donem una mica el coco, que pensem, que busquem més enllà. Ell ens presenta coses que nosaltres hem d'interpretar i fer-nos preguntes a posteriori. Sempre us ho dic, una obra d'art jo la valoro perquè m'entretingui, primer de tot, sempre que m'entretingui, i després que m'aporti alguna cosa, ja sigui reflexionar, em porti conceptes nous, etc, etc. Sembla que aquest senyor creu que no, que durant un temps s'ha d'apartar i després indicar que si és ofensiva que perdoni, però és ofensiva. És ofensiva? Sí, sí, segurament és ofensiva, però també serveix com a eina per reflexionar. A més, les obres no les ha de censurar el públic, les ha de censurar l'autor. Si l'autor estigués viu, que ja no, volgués canviar la pel·lícula, és cosa seva. Jo estaria en contra, perquè una obra, quan tu l'entregues, crec que has de ser conscient de que has
dit exactament el que volies dir. I si no, que t'has conformat amb allò que presentes, però no pots crear una obra i anar-la canviant dos per tres. Us sona George Lucas? Doncs és just el que va fer George Lucas. O Steven Spielberg amb ET, que va canviar les pistoles per llanternes. Per què? Per quedar bé davant de la gent. Però no cal aquestes coses. Si això ja m'ha semblat bastant greu, resulta que la BBC, la cadena anglesa, la cadena pública anglesa, ha decidit apartar de la seva plataforma online tot el contingut de Little Britain, la sèrie d'esquets anglesa protagonitzada per un parell de còmics, que no sé si la recordeu, em sembla que es va emetre pel 3XL aquí, que van burla de tots els conceptes preestablerts sobre Anglaterra. I els que no, també. Es fiquen amb tot i són bastant grollers, bastant cruels, bastant políticament incorrectes. I em sembla de puta mare. Em sembla molt bé. Et pot agradar més o menys el seu humor, però el que intenta és fer conya de les coses que es fan malament o que no tenen sentit. Intenta reivindicar que hi ha coses que es poden millorar i ho fa a través de l'humor, que em sembla una gran eina per intentar això, ficar una mica de llum damunt dels problemes que tenim al nostre dia a dia, com a societat, com a cultura, que en tenim milers. I ells ho fan a través de l'humor, que t'entri més fàcil i funciona. Ja es dic, potser no t'agrada l'humor perquè és bastant bèstia, s'ha d'admetre, però el missatge que hi ha de fons és molt crític, molt cínic, i crec que en moments com aquests és més que mai necessari. No és el moment d'apartar una sèrie així de la televisió. És més, és una peça que han pagat amb els impostos els anglesos. Tenen dret a tenir-hi accés lliure. Sempre. Ja ho han pagat de les seves butxaques. Deixeu que ho gaudeixin quan vulguin, com vulguin, i de la manera que vulguin, no? Jo veig que és el més lògic. Us he fotut la xapa, però és que em sap greu, però és que aquests temes m'alteren bastant. Ja heu vist que parlo molt ràpid avui, per això, perquè no entenc res del que està passant. Prefereixo quedar-me confinat. A qui va dedicat el vídeo? Doncs a tota la gent que és políticament incorrecta, perquè hi ha d'haver-hi gent políticament incorrecta, perquè si no, no avançaríem. Tan fàcil com això. I de temassu d'avui, doncs em ficaré aquí sota segurament, o la intro de Little Britain, o la cançó que hi hagi, que no sé quina és, de Lo que el viento se llevó. Res més, porteu-vos bé i cuideu-vos.